L'aparador, amb Neus Bonet. L'abril de 1912, un home, fill d'Olèrdola i dues germanes, i un altre home, que vivien a Lleida, es van embarcar en un luxós transatlàntic que els havia de dur a Cuba. El 10 d'abril, al port de Southampton s'havia fet una gran festa per acomiadar el vaixell. 4 dies després, poc abans de la mitjanit i a 600 quilòmetres de Terranova, un cop sord va sotreguejar violentament aquell vaixell, que havien batejat amb el nom de Titanic. El xoc amb un iceberg va costar la vida a 1.513 persones i va convertir el viatge inaugural del transatlàntic més gran del món en una de les pitjors tragèdies de la història de la navegació. Però la història no es va aturar aquí, i avui el Titanic ja és un mite. Al seu voltant s'han fet pel·lícules, ja ho sabeu, s'ha creat un musical, s'han escrit llibres i s'han fet multitud d'exposicions amb els objectes recuperats del fons del mar. I si això fos una novel·la, podríem dir que una d'aquestes exposicions va començar la increïble història d'una persona, d'un jove de Salt, que un bon dia va voler visitar la Gran Bretanya i va acabar investigant la vida dels passatgers catalans i espanyols que viatjaven al Titanic. Carles Bonet, bona tarda. Hola, bona tarda. Gràcies per acceptar la invitació de l'aparador. Jo, Carles, més que començar a fer-te preguntes, m'agradaria que ens expliquessis una mica com va començar la teva aventura amb el Titanic. Bé, la meva aventura en el Titanic va començar quan un dia vaig veure doncs, en un suplement de La Vanguardia doncs, que feien una exposició d'objectes recuperats del Titanic a Greenwich, sí, a Londres. I bé, vaig decidir doncs, amb uns amics anar-ho a veure, doncs, perquè sempre el Titanic era un tema que sempre m'havia interessat. Però no havies investigat fins llavors? No sabia que hi havia passatgers espanyols ni catalans. I bé, em vaig anar a Greenwich i allà doncs, vaig agafar uns papers de propaganda d'una societat americana que es diu Titanic International, que es dedica doncs, a fer estudis històrics sobre els passatgers del Titanic. Sí. Vaig decidir fer-me'n soci i en una de les seves cartes, en la qual doncs, em deien que m'acceptaven com a soci, etc., doncs me demanen si jo des d'aquí doncs, podia trobar informació sobre el senyor i la senyora Peñasco de Madrid. Sí. Perquè ells doncs, feia temps que buscaven informació i no havien pogut trobar res. I bé, jo a mi em va estranyar molt, doncs, que com he dit no sabia que hi havia espanyols ni catalans, i bé, vaig decidir posar una carta en el diari ABC preguntant doncs, si quedava algun parent o algun conegut del senyor Peñasco, i es pot dir doncs, que la carta va ser d'un èxit rotund, perquè el mateix dia que va sortir, que era un diumenge, al vespre em va trucar el fill de la senyora Peñasco. S'ha de dir, però, que la senyora Peñasco, el seu marit, el senyor Peñasco, es va ofegar, i ella, al cap de 6 anys, es va tornar a casar amb un altre senyor, del qual va tenir 3 fills, un dels quals és el senyor que em va trucar, que és el senyor Mauricio Barriovero, que és el baró de Río Tobía de Madrid. Déu-n'hi-do, no? Sí. S'ha de dir que li estic molt agraït a aquest senyor perquè m'ha facilitat molta informació sobre la seva mare, i que s'ha portat molt i molt bé. I tu saps si des dels Estats Units feia temps que investigaven o poder saber coses del senyor Peñasco? Bé, jo tinc cartes d'ells que, doncs, que estan una mica doncs, al·lucinats, per dir-ho d'una manera, doncs, de que jo hagi trobat la informació, perquè em diuen que molts d'historiadors i escriptors es havien passat anys doncs, buscant informació d'aquesta gent sense èxit. I quin contacte ha mantingut els familiars amb tu després de la carta? Es van posar en contacte amb tu? Us vau entrevistar? Com va anar? Sí, bueno, mitjançant doncs, converses telefòniques, també amb cartes, no? També m'han enviat fotografies. També he de dir que l'endemà, el dilluns, vaig localitzar una senyora de Huelva, la Elena Ugarte, que també em va trucar, que aquesta senyora, la seva àvia, era la germana del senyor Peñasco. O sigui que en un parell de dies vaig localitzar tant la família del senyor Peñasco, diguéssim, com de la senyora Peñasco. O sigui que en 2 dies ho vaig tenir tot enllestit. Tot enllestit en 2 dies? Tot enllestit, sí. Els americans es devien estirar els cabells. Sí. I pel que fa als ciutadans catalans, Carles, qui viatjaven, qui eren? Eren 2 germanes, que van ser que el 1912 vivien a Lleida, que era la Florentina i l'Assumpción Duran i Moré, que sé que regentaven una botiga de viram, devien vendre doncs, gallines i així, i que feien el viatge de Barcelona cap a la Habana, cap a Cuba.
Anant cap a Cuba. Cap a Cuba, sí, devien ser això que normalment s'anomena indianos, suposo. Sí, els indians, sí. Sí. Com estàs resseguint la seva història? És a dir, no sé, com treballes? Perquè tu, a veure, Carles, una mica perquè tots plegats ens puguem situar, Sí. Vas anar, ens has explicat que vas anar amb uns amics, que Déu-n'hi-do, ja fer un viatge especialment per anar a veure una exposició, però suposo que, mira, aquestes coses que et fascinen, no? En el teu cas, el cas del Titanic. Sí. Però tu a què et dediques? Ets historiador o...? No, jo treballo en una botiga d'esports, soc dependent, vull dir que el meu és ben bé per afició. Vocació. Sí. Molt bé. I com treballes? Com ressegueixes la història? Les estones lliures que tens i... Sí, anant a dormir tard al vespre. Això sobretot, Més que res. Però enfeinats que estem i encara ens busquem més feina. Home, però són les feines aquelles que fem de gust, no? Sí, això és el que diuen, no? Que les feines de gust no fan mal. I com ressegueixes? Què més en saps de la Florentina l'Assumpció Duran? De moment no sé res més. Vull dir, tot va ser posar la carta en el diari. Doncs quan vaig fer amb el senyor Espenyasco, vaig pensar que amb el senyor Espenyasco havia tingut sort, veiem si també amb aquesta gent també ho tenia. I de moment sort per trobar informació no n'he tingut, però he tingut sort perquè m'han trucat molts mitjans de comunicació. I això t'ajuda? I això en part m'ajuda perquè al dir els noms d'aquesta gent doncs sempre pot haver-hi algú que els senti i que pugui dir alguna cosa. Carles, creus que es podria establir, no sé, un cert perfil de les persones, del tipus de persona que viatjaven en aquest luxós, com ens ha explicat sempre, vaixell que era el Titanic? Sí. Bé, si parlem dels passatgers de primera classe, podríem dir doncs, que era una gent que molts d'ells van fer el viatge expressament d'Amèrica cap a Europa doncs, per poder-se embarcar en el Titanic i poder lluir doncs, els seus millors vestits, les seves joies, doncs, per un altre dia poder dir que havien anat en el viatge inaugural del Titanic, l'alta societat d'aquella època. Després, els passatgers de segona classe, com el cas de les germanes Duran i dels altres catalans, doncs suposo que eren de classe mitjana, perquè anar en segona classe en el Titanic era com anar en primera classe en d'altres vaixells. Déu-n'hi-do. I després hi havia els de tercera classe, doncs, que eren els emigrants, diguéssim, doncs, que se n'anaven a Amèrica doncs, a buscar feina i a intentar començar una vida nova. Tu, Carles, et vas fer soci de la Societat Titànica Internacional, però sabem que també hi ha una altra societat que es diu RMS Titànic. Sí, a què es dediquen cadascuna? Fan coses diferents? Sí, la RMS Titànic és la societat propietària del Titànic. O sigui, que és la societat que es dedica a treure els objectes de l'aigua, a presentar exposicions com la de Londres. Sí. Ara mateix, el dia 15, n'obren una a Florida. I aniràs? No, ja m'agradaria, ja. Però bé, doncs, això, que bàsicament ells es dediquen doncs, a treure els objectes i a tenir cura de la restauració. Bé, no restauració, sinó estabilització dels objectes. Perquè doncs, no es poden treure així de l'aigua i deixar-los a l'aire. S'ha de seguir un procés d'estabilització, perquè si no es desintegrarien, vaja. Què és el que mou aquesta investigació de les històries dels passatgers? És a dir, amb quin objectiu es fa això? Només per saber-ne la història particular o...? Sí, ben bé, perquè jo vaig poder comprovar que si el Titanic en si és interessant, les històries dels passatgers i les seves vides encara ho són més. Perquè del Titanic s'ha dit molta cosa ja no es pot explotar més la història del vaixell. Ara bé, queda tota una sèrie de gent com el senyor Espenyasco, les senyoretes Duran, el senyor Pallàs, també l'altre català, el senyor Padró o la senyoreta Encarnación Reinaldo, que són històries que encara no se saben del tot, que és interessant doncs, saber-ho perquè passi a la història d'alguna manera, no? Que es pugui arxivar. Jo és que, Carles, estic molt encuriosida perquè un cop coneixeu o coneixes la vida d'aquell passatger, el que sigui, què se'n fa? O sigui, es publica, s'envia als familiars, fa cap a la societat, no sé. Sí, bé, jo per part meva, doncs, per exemple, tot el que he trobat del senyor Espenyasco, doncs, ho he anat enviant en els diferents familiars que m'han anat enviant coses, els he mantingut al dia, diguéssim, i després ho he agafat tota la seva història, les seves cartes, els he traduït a l'anglès i els vaig enviar doncs, en els americans. Fins que, doncs, que em van dir que per què no hi anava un dia a Amèrica, doncs, que seria interessant que ens coneguéssim i així, cosa que vaig fer el juliol passat. I què? Vaig estar una setmana i molt bé, vull dir, els vaig poder ajudar en certa manera a buscar informació d'altres passatgers. Sí. Allà... Digues. No, digues. Allà vaig conèixer doncs, una escritora americana, la Judy Geller, doncs, que el marit d'aquesta senyora és un dels que baixa a treure els objectes. O sigui, el marit d'ella és de l'altra associació, de la RMS Titànic. I ella doncs, està escrivint actualment un llibre
que serà basat sobre les dones i la mainada del Titanic, i vol fer servir la història del senyor Peñasco doncs, també per posar-la en el llibre. O sigui que... I la societat aquesta, per exemple, a la qual tu pertanys, Sí. com es finança? A base de que vosaltres us feu soci, teniu unes aportacions, unes quotes, o com va això? Sí, els socis paguen $30 l'any, els socis no americans, diguéssim, Sí. que venen a ser unes 4.000 pessetes o així. Vull dir que és poca cosa. I publiquen una revista que surt 4 cops l'any, que es diu Voyage, que en la revista aquesta doncs, s'hi posen les històries dels passatgers, els comentaris dels socis, t'atenen el dia del tema. De la qüestió. Sí. Com em dèiem al principi, Carles, se n'han dit moltíssimes de coses sobre el per què es va enfonsar el Titanic. Una potser de les que sorprèn més és la causa del naufragi, no? Un forat molt gran, el buc, però darrerament també s'havia dit que hi havia petites esquerdes en diferents punts. Tu saps si hi ha alguna, no sé, alguna versió més oficial o més fidedigna? Bé, del cert no se sap, però el Titanic estava dividit en 16 compartiments, teòricament doncs, estancs, que no hi podia passar l'aigua. I diuen que es va fer doncs, una esquerda, un forat, que era en diferents compartiments, que va afectar 5 compartiments. Esclar, a l'emplenar-se 5 compartiments d'aigua, doncs va passar que l'aigua va anar passant d'un compartiment a l'altre. A mesura que el vaixell es anava enfonsant, doncs l'aigua anava passant d'un a l'altre, com la teoria dels vasos comunicants. I així doncs, va ser tota una sèrie de circumstàncies. Totes desastroses. Totes desastroses. I l'any passat també es va fer un intent, crec, per reflotar part del vaixell, però va fracassar. Saps si continua aquesta operació de rescat? Sí, em penso molt que l'any que ve doncs, volen tornar-ho a intentar, perquè la societat aquesta, la RMS Titanic, que té els drets, ha de fer doncs, una expedició com a mínim cada 2 anys. Si no els hi treuen els drets d'explotació, diguéssim. Volien treure un tros de ferro, un tros de lateral del vaixell, que era de la coberta C. Penso, si no m'equivoco, eren els camarots C67 i C69. A quina profunditat estan les restes? A 3.800 metres, aproximadament. I ara com ara, saps si hi ha coneixement més o menys aproximat del que hi queda allà al fons? Bé, de dins del vaixell no s'ha tret res. O sigui, el vaixell, quan es va enfonsar, es va partir en 2, entre la tercera i quarta xemeneia, i tots els 5.000 objectes que han tret doncs, són objectes que van caure a fora del vaixell. Sí, perquè a dins és molt perillós entrar-hi, no s'hi pot entrar. S'hauria de treure fora i després entrar-hi. Déu-n'hi-do. Quines creus que eren les característiques particulars que feien diferent el Titanic de tots els altres? El fet del seu tamany? Sí, bé, el que passava a aquella època és que les companyies entre si doncs, eren rivals, que si jo he fet un vaixell que pesa tant, doncs nosaltres en farem un que serà el doble, no? I vull dir, ho van aconseguir en certa manera, no? Vull dir, no sé si pesava 60.000 tonelades, una bestiesa, no? I era molt... Sí, era la crem de la crem, podríem dir. La causa de l'enfonsament, com ara comentàvem, van ser les conseqüències del xoc amb l'iceberg. I d'això sembla que se'n responsabilitza el capità Smith, es deia, no? Sí, que governava el vaixell. Sí? És el culpable en última instància? O hem buscat un culpable perquè n'hi havia d'haver un? Bé, sempre hi ha d'haver-hi un cap de turc. No? Però aquí hi haurien diversos culpables, suposo. Uns per no fer cas doncs, dels avisos que van rebre sobre la presència d'icebergs i plaques de gel a la vora. Els altres, doncs, perquè anaven molt de pressa, el vaixell. I bé, allò que, mira, aquest vaixell, com que no s'enfonsarà, és impossible que s'enfonsi, doncs, si xoquem no passa res. Diuen que un altre dels factors que van influir en l'enfonsament és que s'utilitzava o s'havia fet servir un acer que avui no es permetria perquè era impur. Sí, bé, suposo que les foneries d'aquella època doncs, no feien acer gaire bo, però també hem de pensar que la zona on es trobava el Titanic en aquell moment doncs, era una zona que l'aigua estava a menys 2 graus, més o menys, o sigui que el ferro ja sabem que amb l'escalfor doncs, es don i amb la fred doncs, s'encongeix. I que d'alguna manera podia haver rebut també pel fred. Carles, apassionant el que expliques. A mi continuo molt encuriosida per la teva pròpia història. A banda de l'Alt Titanic, que ja és apassionant de per si, aquesta història i el fet que un bon dia et presentis a una exposició i acabis com has acabat tu, suposo que t'ha canviat la vida en molts aspectes. En certa manera, sí, m'ha canviat la vida i molt. Sí? I després de la investigació, què? Perquè ara investigues això i després què faràs? Després, bé, suposo que mantindré contacte amb aquesta gent americana, amb els de la Titanic International. Sí.
I bé, suposo que ja ens anirem veient de tant en tant, suposo, com a amics. Sí. I bé, si els puc ajudar amb alguna cosa més, jo estaré encantat per part meva. Carles, t'he de dir una cosa, ens estan trucant molts oients que ens demanen dades de l'Associació del Titanic Internacional. Sí. Les vols donar? Les pots donar? Sí, i tant, aviam. Tu mateix. Buscaré l'adreça per aquí, que l'haig de tenir per aquí sobre. Busquem l'adreça. Aviam. Es nota que està buscant el Carles. Sí. Mira, si volen apuntar, és Titanic International, sí, seria International, és l'oficina, o sigui, com es diu ara en català, el post office, seria l'apartat de correus. Això, l'apartat de correus, 7007, sí, de Freehold, sí, de New Jersey, 07728, sí, 7007, Estats Units d'Amèrica. Molt bé. Esperem que hagin agafat els oients interessats, perquè si no serà molt cal tornar-ho a repetir. A veure, apartat de correu 7007, Freehold, New Jersey, 07728, 7007 dels Estats Units. Això. Molt bé. I una última qüestió que també ens demanen alguns oients. Tu, que suposo que has llegit llibres sobre el Titanic, sobre el tema, en recomanes algun? Bé, hi ha un llibre que es diu Titanic, Triumph and Tragedy, doncs que és d'en Charlie Haas i en John Eaton, doncs que podríem dir que és la Bíblia del Titanic, perquè és des de que el van fer fins que va passar la tragèdia. Hi ha dades sobre la investigació britànica, sobre la investigació americana, etc. Hi ha fotografies fins i tot dels cadàvers que es van trobar, vull dir, molta cosa. Carles Bonet, moltes gràcies per haver-nos acompanyat aquesta tarda. Espero també que d'alguna manera t'hagin pogut ajudar en la teva recerca. I tant que sí. I sempre que vulguis tornes. Molt bé, gràcies. Gràcies, bona tarda. Adéu, bona tarda.